Tenim un pla d'infraestructura verda per a tot el nostre poble. Tota esta zona està inacabada. Nosaltres crearem un parc amb ombra, amb bancs, amb jocs infantils, amb font, per a l'ús veïnal i per al gaudi de totes les persones. A nosaltres el verd ens encanta, perquè frena el canvi climàtic, perquè redueix les temperatures, perquè manté l'aigua. Tu què quieres? Un cau de la Rabosa que s'estiga morint? O voleu un cau de la Rabosa reconvertit en zona d'oci familiar, com diu el nostre pla d'infraestructura verda? Este pla d'infraestructura verda d'Emili Martí l'ha tingut el PSOE, però l'ha menys tingut. Moltes gràcies a Emili per compartir amb Compromisos Verds un pla d'infraestructura verda que anem a posar en l'agenda política d'este poble.